Llegim o què? Benvinguts al programa Llegim o què de Ràdio Castellterçol, aquest programa setmanal que parlem sobre llibres i sobre bones lectures. Ja ho tenim tot a punt per començar la secció sobre el llibre i el seu autor. Aquesta secció del episodi 129 del Llegim o què. Ho tenim a punt gràcies als nostres tècnics, en Jordi Vila, el control de so tancat a dins la peixera, i avui tenim el Jim Terçol, que habitualment té el seu càrrec la selecció musical, i avui el tenim gravant el vídeo i a l'edició del vídeo, que si voleu, dins d'unes hores ja estarà penjat en el nostre canal de YouTube per veure l'entrevista que ara començarem. Avui, bé, és primer dimecres de març, a 4 dies del Dia Internacional de les Dones, i més que mai, avui hem triat una obra que vol donar veu a algunes dones silenciades, a dones poc conegudes. No obstant això, han sigut dones valentes, han trencat cadenes, han passat per sobre de prejudicis, no sense conseqüències. Tinc a les meves mans aquest llibre, La Negreta i altres veus emmudides. El seu autor, Jordi Fernando Aloy, que el tinc al meu costat. Què tal? Bon vespre, Jordi Fernando. Moltes gràcies per ser a Ràdio Castellterçol. Gràcies per voler parlar del llibre. Bueno, és un plaer. He de dir que no és perquè estigués al davant. Un llibre força interessant, molt amè, i no només entretingut, sinó que hi he après moltes coses. A part que està ben escrit, una prosa àgil, entenedora, i fa un bon retrat històric i social en el qual han viscut cadascuna de les dones de les que fa referència al llibre i que anirem parlant al llarg d'aquesta secció. Molt bé. El llibre ens parla de 7 dones. Sí, exactament. Com va ser l'origen de voler parlar d'aquestes dones? Com va néixer? Mira, feia temps que portava de cap escriure una novel·la històrica sobre un personatge femení, no? Perquè havia comprovat en pròpia pell que jo m'havia fet aquella típica pregunta de quines dones coneixes anteriors al segle XIX que no fossin ni reines ni santes, i me'n sortien poquíssimes. Gairebé cap no, però potser una o dues només, no? I això em va avergonyir bastant, no? I aleshores vaig dir, no, aquest camp l'hem d'explotar literàriament, que és el que jo volia fer en aquell moment, i vaig començar a buscar algun personatge femení per crear una novel·la històrica al seu voltant i conèixer aquest personatge concret, no? Però aleshores vaig veure que la dimensió del problema era tan grossa, o sigui, aquest desconeixement, aquesta absència de cultura, d'història femenina que hem patit tots, que vaig veure que amb un personatge no en tindria prou, que em quedaria molt limitat, no? I aleshores, clar, o en podia fer molts o en podia fer un nombre determinat que configurés un llibre a partir del qual hi hagués un retrat de cadascuna una mica extens. No que fos senzillament una pinzellada i que et quedessis amb 3 o 4 pàgines i no acabessis de capbussar-te en el personatge, no? I el número 7 va ser una mica triat a dit, podríem dir, però també va ser... Vaig voler que fos un símbol perquè és el número bíblic per excel·lència, no? El número 7. I d'alguna manera, bona part del problema d'aquesta absència femenina de la història comença allà. I vaig voler jugar amb aquestes dues coses, a part que el 7 no deixés de ser un número simpàtic i que em permetia treballar cada personatge amb 30-40 pàgines i la suma de les quals em donava un format de llibre, diguem-ne, normal i corrent, no? És un llibre, podríem dir, de narracions llargues, sí, i de narracions històriques, perquè tinc entès que la història és un punt flac de Jordi Fernando. Jordi Fernando, ets filòleg, eh? Sí. Editor
Bueno, de fet, he fet bastantes coses a la vida. Impressor. Sí. De fet, d'ofici soc impressor. Soc impressor. Després, doncs, a partir dels estudis de filologia, doncs vaig ja començar a treballar a la regidoria d'edicions de l'Ajuntament de Barcelona i després vam fundar, juntament amb la Maria Dolors Sàrries, l'editorial Meteora, que és el que fins ara, diguem-ne, hem estat treballant. No? A partir d'una època de la vida, que ja et pots imaginar quina és, que tens més hores, doncs aleshores vaig recuperar l'afició per escriure, no? Que ja havia publicat alguns llibres abans, als anys 80 i 90, però que l'havia deixat una mica, diguem-ne, bandejada pel tema de l'editorial, perquè no es pot estar tot arreu, no? I a partir que la feina de l'editorial, doncs, minvat o ha baixat, doncs he tingut més hores per mi per tornar a l'escriptura. Reprendre l'escriptura. Exacte. No has tirat cap a un altre vessant que també has fet, que és la de traductor, que podies Ho vaig fer molts anys. Haver decidit això, no? Sí, has volgut passar a l'altre cantó de l'editor. Sí, perquè la traducció m'ha agradat sempre molt. El que passa que em vaig fer molta traducció, tant literària com per mitjans audiovisuals, perquè vaig traduir tant per editorials com per TV3, pel·lícules, sèries, etc. No? I com que ho vaig fer molt de temps i amb molta intensitat, vaig donar l'etapa una mica per tancada ja en aquest aspecte. No? I ara he volgut fer la cosa que més m'agrada de totes, que és escriure. No? I intentar capbussar-me a la literatura i treure doncs, suc de tot allò que pugui anar investigant, de tot allò que pugui anar aprenent, perquè és el que comentaves abans. A mi jo no sóc historiador, però la història m'entusiasma. No? I a partir d'aquí he tingut la gran excusa per fer aquest llibre. I clar, és el que et deia abans, davant d'aquest buit terrible de la història femenina, doncs he volgut contribuir modestament en donar veu o una mica de veu a aquestes dones que no em van tenir en el seu moment. No? Jo sempre dic que aquestes dones d'haver estat homes serien conegudíssimes, Sí. Conegudíssimes, havent fet exactament el mateix, no? I el fet que no les coneguem és senzillament perquè han estat dones. I això avui en dia ja comença a ser vergonyós. Molt bé, molt bé. Com que han estat silenciades, emmudides, imagino que no deu haver estat fàcil trobar documentació que il·lustrés la seva vida. Mira, aquí és on m'ha anat molt bé l'eina de la ficció, perquè clar, hem de dir que aquests relats no són assajos històrics, no? Sinó que són, jo sempre ho dic perquè s'entengui com petites novel·les històriques, no? Com novel·les històriques curtes, no? On hi ha un tant per cent de ficció, en cada cas, directament proporcional al que se'n sap de la persona, no? Quan hi ha poquíssima informació, clar, la ficció té més lloc. Quan per exemple, estàs treballant personatges dels segles XIX-XX, doncs, evidentment, hi ha molta més documentació, aleshores la ficció és molt, molt, molt lateral, no? Que també n'hi ha, però hi ha molt poqueta. Ara hi ha personatges, com pugui ser, per exemple, l'Elisaba, la brodadora dels segles XI i XII, en què només se sap el nom, i se sap el nom perquè ella el va posar al panó de Sanot, perquè si no ni això sabríem, no? I a partir d'aquí has d'anar doncs, una mica configurant aquest retrat, situant-lo en el temps, sense trair doncs, les poques coses que se'n saben, ni el context social, ni el context històric, ni la geografia, etc. Clar, primer t'has de documentar sobre el personatge i després crear-li un retrat que pugui ser no verídic, però sí versemblant, no? Que és el que he tractat en aquests casos. Veiem que bueno, es nota que està ben documentat per la veracitat de tota la situació social i política. Però, clar, la personalitat d'aquestes dones, que el lector la va descobrint a través dels diàlegs, de les seves reflexions, de la resposta a les situacions, vas veient el seu perfil com a persona. Clar, això entenc que és una ficció. Què tal? Un home ficcionant, posant-se a la pell d'una dona, com ha anat això? Gens difícil, francament. Gens difícil perquè al capdavall els problemes els tenim exactament igual. En alguns aspectes són més accentuats
per tot el que sabem en el cas de les dones, però el problema d'arrel, ja sigui polític, ja sigui social, ja sigui del tipus que sigui, doncs acostuma a ser un problema bastant paral·lel al problema que pugui tenir un home, accentuat pel fet que la història ha maltractat les dones, no? I aleshores, clar, l'únic que has de fer és posar-te una mica a la pell de les dones que has conegut, perquè són la primera font d'informació, no? I aleshores has pensat en la mare, has pensat en l'àvia, has pensat en la tieta, has pensat en la dona, has pensat en... No sé, en el meu cas no tinc filles, però si en tingués, doncs m'hi hauria fixat, no? Sí. I això ajuda molt perquè en molts moments de la vida potser no hem entès per on anaven, i a mesura que et vas documentant i vas veient els problemes que, per exemple, les dificultats, les persecucions que van haver de patir aquestes dones, te n'adones que moltes de les coses que et deien, que tu en aquell moment potser no en feies gaire cas, tenien tota la raó del món, no? I a partir d'aquí, aquesta és la primera documentació, no? Estudiar una mica o fer cas o escoltar les dones que tens més o menys a prop. Hi ha dones de diferents segles, ja ho dèiem, segle XII, XVIII, XIX, dones de diferent procedència social, dones doncs, treballadores o del poble més humil a dones més benestants. Aleshores, què et sembla si fem una miqueta un tast de cada, perquè els nostres oients doncs, es facin idea... En referència a això que dius, la idea meva va ser buscar dones que haguessin tingut activitats diferents en èpoques diferents. I això també ens ajuda a que el retrat sigui més extens. Hi ha un ventall molt bé. La teva preferida és la Negreta? La Negreta va davant de tot perquè va ser la primera, perquè aquella novel·la històrica que et deia que m'estava jo imaginant al cap anava sobre una dona de finals del segle XVIII que es deia Madame Abelló, que era una dona noble, una dona de classe alta, barcelonina, que va tenir la curiositat de fundar el que ara en diríem una tertúlia literària. No? A imitació de França i de París, ella va muntar, a la Barcelona de l'època, de finals del 18, va muntar una tertúlia literària, no només literària, parlaven d'òpera, en fi, una tertúlia de cultura en general. No? I estudiant precisament el context d'aquesta dona, de la Madame Abelló, que era a finals del segle XVIII, vaig descobrir la Negreta. No? I el personatge de la Negreta vaig veure que tenia una intensitat tan extraordinària que la pobra Madame Abelló va quedar en un racó i aleshores em vaig enamorar, diguem-ne, de la Negreta. No? I a partir de la Negreta van anar sortint les altres dones. No? I sí, i està la primera perquè va ser la primera, de fet. La Negreta... que va ser executada el 1789 després de la revolta del pa o del rebombori del pa. Se'ns anava pujant el pa en aquell moment i el poble no tenia pa i els fills va haver-hi una pujada absolutament boja del preu del pa, perquè en aquell moment, potser ara també, però en aquell moment del pa hi guanyava tothom, era una mica com ara la benzina, vull dir, tothom es repartia el pastís del pa, i va tenir una pujada exorbitant. En qüestió de 4 o 5 mesos potser va pujar 4 o 5 vegades el preu, no? Amb la qual cosa volia dir que la gent humil doncs, no podia portar el pa a casa. No? Les mares no podien alimentar els fills, perquè en aquell moment el pa era l'aliment número 1, quan no l'únic, en aquell moment, i això va produir un esclat popular que la gent no ho va tolerar de cap manera. I fins un dia, que va ser a finals de febrer d'aquest any que deies, del 1789, recordem que és l'any de la Revolució Francesa, vull dir que la cosa estava una mica escalfadeta, i a finals de febrer va haver-hi aquesta revolta, coneguda com el Rebomboris del Pa, que no només va ser a Barcelona, va ser en molts altres llocs, però que Barcelona va tenir unes conseqüències molt greus, com va ser que a partir d'unes investigacions entre cometes, perquè van ser unes delacions, de fet es va condemnar a 6 persones, 5 homes i una dona, la Negreta, a morir a la forca. La Negreta que estava enfilada sobre el taulell del pa en el pastim. La fleca municipal, això... Sí, el pastim era com la panificadora, no? On es feia, diguem-ne, la pasta del pa o la major part del pa que es venia a la ciutat, no?
i estava, diguem-ne, en un lloc i aleshores en tots els carrers principals de Barcelona hi havia taulells del pa. Es venia al carrer, no hi havia forns, per entendre'ns, no? Sí. O si n'hi havia, no era... El pa en general es venia al carrer amb taulells, no? I aleshores aquells taulells, amb la gent excitada, doncs van començar-ne a cremar i la cosa es va anar embolicant i, bueno, aleshores això va tenir unes conseqüències. No? Ell es va alçar contra la injustícia i va tenir aquestes conseqüències. Exacte, no? I fixa't en un detall que és molt curiós, perquè la Negreta es va fer veure en aquesta revolta enfilada dalt d'un carro. És una imatge que ha traspassat els segles, Això d'estar enfilada dalt d'un vehicle i després tenir problemes, això ve de lluny. Bueno, en aquestes històries he anat trobant molts elements en comú. En trobaràs. A la situació. És que la història tristament es repeteix. Sí. Sobretot per les coses que no són bones. Exacte, les que no s'haurien de repetir. Exacte. I de Barcelona i d'aquesta revolta doncs passem a conèixer una guaridora, una guaridora de persones i d'animals. I d'animals, sí. I per ser molt bona guaridora també... També va tenir problemes perquè el cas aquest de la Garaula de Subirats, que era el poble on ella exercia, de fet exercia en aquell poble i en tota el que era la plana del Penedès fins a Vilafranca, que era la seva zona d'influència, no? Doncs com que era una dona que tenia molt de prestigi, sobretot entre les capes populars, perquè no només curava o sanava a les persones, sinó que també als animals, per tant era molt valorada. Molt important. Clar, en aquell moment tenir un animal malalt volia dir passar la misèria directament, no? I que hi hagués una persona doncs, que procurés per la salut dels animals era gairebé tan important com la salut de les persones. Ella tenia els dos vessants i aleshores, com que tenia una gran habilitat per aquests temes que ara en diríem sanitaris, avui en dia aquesta senyora seria una metgessa de qualsevol hospital públic de Catalunya, no? En aquell moment no, en aquell moment la van perseguir precisament perquè en sabia, no? I perquè les autoritats del moment consideraven que la sanitat d'aquell moment no n'hi havia, no? Però diguem-ne, la curació, la medicina havia d'estar o bé en mans de metges autoritzats, podríem dir, o bé en mans de l'Església i de Nostre Senyor. No? I ella, a més, invocava Nostre Senyor. Exacte. Bueno, ella invocava perquè ho feia d'una total bona fe. Ella sabia que tenia unes limitacions, que sabia fins a un punt, però que tenia unes limitacions. I aleshores s'ajudava d'unes imprecacions, d'unes oracions, el que sigui, i això va ser el motiu per la qual la van perseguir més. O sigui, no perquè curés o deixés de curar, sinó perquè en el moment de curar s'encomanava doncs, a la Mare de Déu o a qui fos. No? I això, clar, això era entrar en un terreny que estava absolutament vedat pel bisbe de l'època, perquè sobretot el bisbe de Barcelona li va amargar la vida, i quan dic la vida és la vida, perquè va ser al llarg de molts anys que li van al darrere, la va multar, la va sancionar, li va fer el pacte de la gana, a més de multar-la, el seu fill va haver de fer de balador, en fi, tot el que vulguis i més. Castigada per tota la vida. Sí. Dius, Garaula s'anava fent dona en un entorn de saviesa i harmonia, amagant, això sí, durant molts anys, els cristians, que el seu mestre era un metge àrab vingut de la mar mallorquina, que qui consentia el seu aprenentatge era el jueu Salomó, i qui li tenia el cor robat i el cos complagut era el fill fort i aguerrit d'un cabdill mudèjar que havia portat de corcoll el rei conqueridor i de retruc el seu fill Pere. I tot es va trencar quan la natura, no sempre oportuna, va decidir posar llavor on no calia. Vaja, que la Gueraula era oberta Es calcula, no se sap segur, però hi ha moltes probabilitats que fos de Vilafranca. I en aquell moment Vilafranca era una cruïlla molt important de la Via Augusta. I allà hi havia doncs, la cultura cristiana, la cultura jueva, la cultura àrab, i barrejades sense cap mena de problema. Com una esponja que anava... Justament. Ella en aquell moment té la sort de contactar amb aquest metge, el Bofim, que era un metge que realment sabem que va existir en aquella època, que
suposem que li devia traspassar un seguit d'informacions al voltant de tot el tema mèdic, no? Tot el tema de curar la gent. I a partir d'aquí, doncs, ella ho va anar desenvolupant i després ja va ser quan se'n va anar a Subirats i allà doncs, va ser quan va impartir més la seva saviesa, els seus coneixements. No? Entre aquestes 7 dones tenim també una pedagoga, la Enriqueta Sèculi, dius, el capítol diu un jardí per a una mestra, perquè té un jardí per a la Sagrada Família, no? A un raconet de Barcelona al costat a prop de la Sagrada Família. Que poques persones saben qui deu ser. Ningú. Vull dir, si no t'atures allà a mirar la placa, primera perquè el personatge no és conegut i segona perquè és un raconet, vull dir, no és cap avinguda, diguem-ne. Ella va crear un institut per a la dona, primer aquí, després a Colòmbia. Ella de fet, el que va fundar va ser un club femení. Un club femení, és a dir, el Club Femení i d'Esports, que amb l'excusa de l'esport volien, diguem-ne, aportar, o sigui, ajuntar un grup de dones, fer un club perquè la gent senzillament sortís de la seva rutina diària, la gent, diguem-ne, que tenia poder adquisitiu, doncs allà podia, doncs això que dèiem abans, no? Fer tertúlies, xerrar del que sigui, tenir, diguem-ne, aficions entre les dones, però també l'Enriqueta Sèculi el que volia és acostar a aquest club les capes populars de població. I això no va estar del tot ben vist per segons quines dones del mateix club, no? I aquí va tenir ja unes certes disputes, perquè en aquell moment era una feminista, podríem dir, extremista, l'Enriqueta Sèculi, no? I les mateixes dones que estaven, diguem-ne, al capdavant de totes aquestes organitzacions i que eren feministes en el seu moment, potser ho eren una mica menys en el sentit de no tan arrauxades, no? I la Sèculi no, la Sèculi anava a sac, que diem ara, no? O sigui, no només espantava els homes, sinó que també espantava una part de les dones, i això va ser un conflicte que va anar arrossegant durant la vida. Aquest capítol està molt bé, no? Perquè, a part de que és dinàmic perquè en el temps, no? Va endavant i enrere en el temps, però has introduït una amiga que viu amb ella circumstancialment, no? Però que és un tipus de dona molt diferent a ella, no? I els diàlegs, no? És una mica el contrast entre diferents tipus de dones que hi havia en aquell moment, suposo. Tot això passa ja en l'època de la postguerra, no? Ja és quan l'Enriqueta Sèculi és gran i clar, representa que ella torna de Colòmbia a finals dels 40s i mor cap al 76-77. Per tant, són gairebé 30 anys que viu en aquest pis de la Rambla amb aquesta companya seva, aquesta amiga de bellesa, podríem dir, que són els dos tipus de dona, diguem-ne, que podríem... Una és la voluntat, la rauxa, les ganes de tirar endavant el preu que sigui, i l'altra és una dona més prudent, no tan atrevida, que no vol, diguem-ne, molestar, i com tantes n'hem vist i n'hem conegut a la nostra vida, no? I tant una com l'altra tenen coses, per exemple, això que et deia abans, de la meva mare, no? Vull dir, la meva mare era una gran lectora de la Llucieta Canyà, una gran lectora, no? A més, en aquell moment jo recordo que la defensava, com volguem dir, com si allò fos la punta de llança del més atrevit i el més... I en canvi per l'Enriqueta Sèculi allò era tirar enrere, allò era massa fàcil, allò era ser tan patriarcal com els patriarques, podríem dir, no? I aquí hi ha el debat entre les dues dones, que és un debat que almenys segur que molta gent l'hem viscut a casa nostra. No? Sí. Bueno, després ja no ens podem allargar gaire més amb ella, però hi ha un discurs magnífic que fa que... Aquell discurs dic que és magnífic perquè és d'ella. Ara anava a preguntar, d'on ha sortit aquest discurs? No, o sigui, allà no faig sinó transcriure el discurs que ella va fer a l'Institut Català de la Dona a finals dels anys 20, precisament per promocionar el Club Femení d'Esports, no? En aquell moment ja era un club que tenia bastant nombre de sòcies, però ella va fer una conferència a l'Institut Català de la Dona
i allò va ser un punt d'inflexió perquè el club encara es fes més gran, no? I el discurs, que jo reprodueixo gairebé exactament de com ell el va fer, és dels pocs documents, diguem-ne, que tenim d'ella orals, perquè escrits sí, tenim bastants articles de premsa, ella va escriure molt a la premsa dels anys 20 i de la República també, però així d'oralitat tenim poca cosa, i aquest discurs n'és un. I el vaig trobar tan magnífic, tan traslladable a l'època actual, que dic, bueno, això ho has de posar segur, no? Perquè és fantàstic. Sí. També has buscat algú del teu ofici. Sí. No sé si era una impressora en aquell moment, una caixista, no? És que ho va ser tot. L'Antònia Ibarra va ser la filla del primer director de la impremta universitària de Cervera, no? Que en aquell moment, estem parlant de la segona meitat del segle XVIII, era la impremta més important de Catalunya perquè era la protegida pel rei. No? I era l'única impremta que podia imprimir llibre de text i llibre universitari. O sigui, imagineu-vos, clar, tenia l'exclusiva tant de la impressió com, evidentment, del que es deia i es deixava de dir en aquells llibres, de la censura, podríem dir, com de la venda. O sigui que la universitat, els ingressos principals gairebé de la universitat no eren pas les matrícules dels alumnes, sinó que era la venda del llibre de text, que en diríem avui en dia, per tot Catalunya. No? I el primer director va ser el pare de l'Antoni Ibarra, va ser el Manuel Ibarra, i va estar uns 15 anys, aproximadament gairebé 20, com a director de la impremta de la Universitat de Cervera. Però la mare i la filla, si sumes les dues, en van estar a prop de 40 anys. I que no saps com es diu el nom de carrer de Cervera referit a la impremta. Es diu carrer Manuel Ibarra. I de les que van ser 40 anys... I de l'Antònia Ibarra. De l'Antònia, que era la mare també es deia Antònia, es deia Antònia Cous, de la mare i de la filla, doncs com si no haguessin existit. I si sumes els anys, i sobretot, a part dels anys que hi van estar bastant més que el seu pare, si sumes la qualitat dels llibres que es van publicar en aquell moment, quedes esparverat perquè l'època gloriosa de la impremta universitària de Cervera va ser l'època en què ella, la filla, va ser la directora. No? I bé, clar, quedes molt sorprès que el que hagi passat a la història, el nomenclàtor de carrers de Cervera, doncs sigui el pare, amb tot el mèrit que li vulguem donar. No és que l'home no fos un bon impressor, sí ho era. Però vull dir, clar, si comptes els anys i sobretot si valores les edicions, veus que on realment la impremta aquella va despuntar va ser en l'època de la filla. Bé, se'ns està acabant el temps. Hem passat per sobre de 4 d'aquestes, de les 7 dones. Ens queda una llibertària, la Salut Borràs. La família anarquista, Ens queda la pintora d'agulla, la brodadora. La brodadora, n'hem parlat poc molt. Sí. I ens queda una cupletista. La Càndida Pérez. La Càndida Pérez, que molta gent per Càndida Pérez no la coneixerà, però si diem que és la compositora de les Caramelles, d'aquella del meu nòvio quan era solista de l'Aliança al Poble Nou, i de Baixant de la Font del Gat, i del Noi de la Mare, doncs automàticament dius, caram, i jo no sé qui és aquesta persona, no? Exacte. I et quedes una mica espantat, no? Perquè són cançons que encara les cantem ara, no? I clar, jo ara poses la ràdio, sents una cançó d'ara i dius, bueno, això se sentirà d'aquí 100 anys? Difícilment, no? En canvi, això ho continuem escoltant, ho continuem cantant i no sabem qui és l'autora, no? Perquè va tenir la gran gosadia de no només cantar couplets, sinó de compondre'ls. I aquest va ser el seu gran pecat. I moltes cantants no volien cantar les seves obres. No volien perquè deien que no vestia prou, allò que les hagi preferien que el compositor fos un home perquè no se les prendrien seriosament, no? I, bueno, molt bé, doncs ja veieu lo distret interessant i el que s'aprèn d'aquest llibre, La Negreta i altres veus emmudides de Jordi Fernando Aloy, que ens acaba extensíssimament d'explicar una part del seu contingut. Un llibre que està publicat a la col·lecció Lacram del Cep i la Nansa editorial. Una editorial de Vilanova que fa més de 40 anys que existeix, és de les veteranes del país, i és una editorial que sempre ha fet molt per la cultura catalana i pel llibre en català, i estic contentíssim d'haver publicat allà. No sé si és una indiscreció, però un editor
que codirigeix Meteora, com és que no ha publicat a la pròpia editorial? Perquè, aviam, no es pot estar al tall i a les tallades. Vull dir, jo tinc un gran respecte per la figura de l'editor, com no podria ser d'una altra manera, perquè és el que he fet durant més de 22 anys, ja portem de vida, no? I aleshores, si jo m'hagués autoeditat, vaja, per ballar em fan falta dos, normalment, no? O almenys per enamorar-se em fa falta un altre. Doncs el llibre, per mi, és un acte d'amor. La publicació d'un llibre és un acte d'amor. I si no hi ha dues persones, aquest acte és molt difícil, no? I per això vaig voler que fos un altre editor el que el valorés i el que decidís si valia la pena publicar-lo o no. El que passa que vaig tenir inconvenients perquè tampoc es veiés... Clar, jo conec a molts editors, i més editors catalans i més petits editors, no? Que no posàvem un compromís. I, clar, posàvem un compromís, semblava que no posessis la pistola al pit, i en el cas del Cep i la Nansa ens coneixíem però de molt lluny, i va ser l'ocasió de dir, bueno, aquest si m'ha de dir que no, em dirà que no, i ja està, no? Molt bé, genial. I així ho vaig fer. I entenc que et trobes bé a l'altra riba d'aquest món. Per mi ara és una nova experiència i sempre ho he vist des de l'altre cantó de la vorera, podríem dir aquest cop, doncs sí, he travessat el carrer i em trobo gust també, sí, molt. Molt bé, doncs celebrarem si aviat hi ha un nou llibre que puguis tornar a Ràdio Castellterçol i poder-ne... Hi ha la idea de que n'hi hagi un altre i un tercer i ara ja no penso parar. Molt bé. Enhorabona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pilar. Adéu-siau. Llegim o què?